Aquest és un dels castells amb el que els castellers de Barcelona, colla de gana de la ciutat, van celebrar els seus 45 anys. La plaça Sant Jaume, amb els Minyons de Terrassa i els castellers de Sabadell com a convidats de luxe, va acollir un any més la festa dels castellers de la ciutat. Una celebració que no hauria estat possible sense els inicis de la colla. El començament va ser molt bonic, molt maco. Nosaltres els recordem com los siete magníficos, los set magnífics, perquè van ser set, que van anar a Vendrell un dia com avui, fa 45 anys, i davant de les colles que existien en aquell moment, que eren només quatre, van dir, som de Barcelona i volem fer un pilar. Les colles castelleres, però, han evolucionat molt i els castellers de Barcelona s'han anat adaptant als nous temps i a les noves formes de fer castells. Abans els castellers de Barcelona, com totes les colles castelleres, eren més rústiques. Avui en dia s'han fet més tècniques. Ara són alçades, són pesos i a més per ordinador tenim el que seria la pinya i folre i el tronc cap amunt. Precisament a dalt de tot hi apareixen unes figures claus per constatar la validesa del castell, les enxanetes. A més, tot i ser les més petites de la colla, tenen ben clares les seves directrius. Han enganxat el castell, fer-li cas al cap de canalla, al cap de colla, fer-ho fineta i passar molt poc. A la Casa dels Entremesos s'hi poden veure en una exposició els 45 anys d'història dels castellers de Barcelona i moltes de les fites històriques que han aconseguit. La Creu de Sant Jordi, la Medalla d'Honor de Barcelona o actuacions memorables com la tripleta el novembre de 2013. És la millor actuació que tenim a dia d'avui de la història, que és la tripleta, que s'anomena, que és juntar amb la mateixa actuació un 3 de 9, un 4 de 9 i un 5 de 8. Tot i els èxits, els castellers de Barcelona només tenen un repte, pensar en el futur i seguir creixent.